La Guàrdia Civil investiga la mort de dues persones dins una llanxa al Club Nàutic de Serenà. Les víctimes són una parella d'uns 70 anys, clients habituals del club. I anem en directe. Marina Heredero, bon dia. Què se'n sap? Bon dia. De moment, la investigació continua oberta. Els agents de la Policia Científica de la Guàrdia Civil han estat durant tot el dematí a bord de la llanxa incendiada recollint proves. Hi haurà de ser les conclusions d'aquesta investigació les que determinin la causa del foc. La principal hipòtesi, però, a hores d'ara, continua sent la d'un curtcircuit. Fins aquí, fins al Club Nàutic de Serenal, també s'han traslladat avui de matí els pèrits de les asseguradores per valorar els danys, tot i que han estat lleus, que han patit les embarcacions que estaven amarrades just de vora de la llanxa incendiada. Sabem també que ja és a Mallorca la filla de l'home mort. Les víctimes serien una parella de nacionalitat alemanya d'uns 70 anys, clients des de fa d'haver 10 anys d'aquest club nàutic i que passaven els hiverns aquí a Mallorca. I d'ell serien, perquè l'estat en què han quedat els cossos ha dificultat la identificació immediata dels cadàvers. Així que també s'haurà d'esperar a l'informe de l'autòpsia. La policia científica recull proves per confirmar les causes de l'incendi. Avui de matí el pantalà 4 del Club Nàutic de Serenal continua precintat. La hipòtesi principal és que podria ser un curtcircuit, ja que no s'hi han trobat cap vessament de combustible. A més, de la Guàrdia Civil, també hi han anat avui els pèrits per avaluar els danys d'aquesta embarcació i de les que hi ha al costat, que també es van veure lleugerament afectades per l'alta temperatura del foc. Esperam que avui o demà acabin les tasques d'investigació per poder després agafar l'embarcació i treure-la de l'aigua i bueno, l'assegurança també d'aquest senyor ja s'ha posat en contacte amb nosaltres per veure pues, bueno, de quina és la millor manera per desguassar l'embarcació. També avui estan pendents que es practiqui l'autòpsia als dos cadàvers i es confirmi la seva identitat. La dona va aparèixer a l'interior de la cabina i l'home ja n'havia sortit. Tot indica que hauria intentat fugir de l'incendi. Els seus cadàvers aparegueren calcinats i tot fa pensar que podrien haver mort per inhalació de fum. Són dues persones conegudes al Club Nàutic de Serenal, d'on són clients habituals des de fa anys. Mucho humo, mucho humo. Tengan en cuenta que los barcos estos cuando arden es resina, entonces esto produce muchísimo humo, mucho peste. No és la primera vegada que a les Illes un incendi a una embarcació acaba amb la mort dels seus ocupants. El mes de juliol de l'any passat, una parella d'holandesos de 63 i 67 anys varen morir calcinats a bord de la seva embarcació, que fondejava a Porto Colom, a uns 100 metres de la costa. En aquell cas, les flames es varen originar a les 12 del vespre, quan va explotar una bengala de seguretat.